Quan una gestant arriba a este Departament de Salut del Coi, si el seu embaràs no té complicacions i el risc és baix, és atesa per una comare, responsable d'avaluar l'urgència i planificar l'atenció que rebrà. Una assistència que ha reconegut l'Organització Mundial de la Salut és una cosa que ja feien els nostres comares d'abans. Vull dir, quan vam arribar les comares de la formació EIR, no teníem aquesta seguretat per a nosaltres atendre a la dona i juntament amb la dona enviar-la a casa o decidir que se n'anava a casa o que s'ingressava sense la intervenció d'un metge. Un exemple per a altres paritoris. No solament és el treball que estem desenvolupant ara, sinó és l'atenció a l'urgència obstètrica i, i el seguiment, la continuïtat de cuidados per la comare, des de primària a l'hospital, al part i després el puerperi. Al 2014, aquesta àrea sanitària ja va tindre un reconeixement del Ministeri de Sanitat per l'elaboració i posada en marxa d'un manual on es defineixen les funcions de cada membre de l'equip i la coordinació en l'atenció a la dona. En aquest manual de funcionament teníem com a filosofia d'atenció al parc que cada dona poguera tindre el parc que ja, que ja desitjava. I per ampliar les opcions, el 2010 obriren aquestes instal·lacions amb una banyera per a l'expulsiu. Una habitació on es redueix l'ambient hospitalari en benefici de la comoditat de la dona. Nosaltres el que oferim és la dilatació en l'aigua. L'expulsiu, si doncs, es precipita, i la tenim, però no és la nostra finalitat actualment, l'atendre les expulsius en l'aigua. Els resultats de l'estudi reconegut tant pel Ministeri com per l'OMS avala el treball de les comares. De fet, la continuïtat de cures per part de la comare a un embaràs sense risc té els mateixos resultats que amb la intervenció d'altres professionals sanitaris, però amb menys intervencionisme i més satisfacció per part de la dona.